Va ser una època bastant complicada, no? Els principis d'aquest període era un període que ja començava a marcar un cert alentiment de l'economia. Teníem un país una mica desendreçat i en aquells moments és veritat que ens van posar a disposició de govern, perquè és una de les funcions de la cambra, ser un òrgan consultiu vàlid i independent, i llavors es va posar a col·laborar amb el canvi de model, no? La imposició de l'IVA o IGI que diem aquí a Andorra, no? La construcció estava disparada, per dir-ho d'una manera. També el sector bancari tirava del carro i el comerç mostrava aquest cert alentiment o una pèrdua de confiança, no? També era l'època aquella que als carrers hi havia circulació, cotxes, etc., i en aquells moments també van ser els principis en els quals es va plantejar solucions com la peatonalització de les avingudes, etc., que recordo que hi va haver una certa oposició, tant de grups importants com de petits comerciants, no? Després, amb els anys, quan es va materialitzar aquesta peatonalització de l'avinguda, que va ser posterior al meu mandat, va haver un canvi d'opinió i tot el país se'n va beneficiar, no? El record és d'un treball molt amb fair play amb el govern per ajudar a l'economia. Crec que és l'esperit en el qual la cambra sempre s'ha mantingut. Nosaltres anàvem a ajudar a que les coses s'implantessin, les noves lleis s'implantessin bé, fossin fàcils, fossin entenedores per les empreses.